aire Europa patrocina els esports Molt bon vespre. amb avui la lectureta esportiva parlant de la victòria important del Real Mallorca 2 a 0 davant l'Arcorcon. Gràcies a aquesta victòria, l'equip mallorquinista està a un punt del play-off i a set punts per poder pujar directament a la primera divisió. No m'he de veure les imatges d'aquest partit, d'aquesta important victòria. El Mallorca va sumar una important victòria en guanyar 2 a 0 a l'Arcorcon a Somos. L'equip de Vicente Moreno va sentenciar el partit a la primera meitat gran jugada individual de Pervis d'Opinant per, per banda esquerra, que assisteix a Aridai, el segon pal i el Canari, no va perdonar davant Dani Jiménez. El conyunt mallorquinista seguia avisant i en una d'elles l'Ago Júnior va marxar de l'aure i el veterà lateral dret el va derribar de manera clara d'islària. Budimir llançava la pena màxima a l'estil panenca. El Corata s'estanava com a gal·lojador en la sembrada del Mallorca. La segona part va començar amb un llançament de falta de Juan Muñoz, que va trobar el pòster dret de la porteria de Reina. Al quart de la de la segona meitat arribava el debut de Leo Suárez, amb el conjunt de Vicente Moreno, i el col·legiat expulsava Budimir per doble targeta groga. El conjunt de Cristóbal Parralo, amb el de favor, va embotellar el Mallorca, però les seves arribades no van tenir el premi del gol. Vicente Moreno tornava a moure la banqueta i Esteljikovic sostenava Sant Moix. El serbi pogué marcar, però es troba en la bona intervenció de Dani Jiménez. Amb aquesta victòria, el Mallorca es situa a un punt de playoff i a més li guanya el col·laborat particular a l'Alcorcón. Important i no? el resultat de Real Mallorca està per lluitar per aconseguir l'ascens a la primera divisió i la curiositat d'aquest partit va ser la pica baralla que va entre un parell de jugadors. Qui tirava el penalti? Va voler tirar Aridai, el volia tirar Lago Júnior, el volia tirar Budimir, fins que va arribar el capità Xisco Campo i va dir Budimir el tira i va marcar el gol. Damunt d'aquesta polèmica curiositat del penalti també va parlar Vicente Moreno. Y un company del cuerpo técnico me decía que l'havia había mal, Eh, en el penalti, ¿no? yo decía, bueno, lo ha dado mal ¿no? lo ha dado de cine que el balón está dentro de la portería, entonces al final el fin es ese la forma, pues oye pues cada uno decide muchas veces eh, el riesgo que quiere, que quiere asumir, si le sale bien pues pues de cine y si no pues tiene también puede tener su penalización, no entonces ahí cada, allá, cada, allá, cada uno, allá cada uno en, en la forma de, ya digo yo si termina en gol tampoco voy a poner muchos peros y en cuanto a la acción esta que pues que había varios jugadores que querían tirarlo, pues se puede interpretar de muchas maneras. Eh, no me gusta ¿no? Que, que, pues, que, que estén ahí un poco, no digo discutiendo, ¿no? pero ahí un poco eh, no poniéndose de acuerdo. Pero por otro lado, pues ves que, que todos lo quieren tirar, ¿eh? que, que todos tienen esa valentía, que todos quieren asumir esa responsabilidad. ¿no? Entonces, por una parte, positivo y por la otra, pues bueno, eh, al final, yo en el tema de los penaltis es verdad que. Puedes hacerlo de dos formas, o poner tú el orden y es el que se tiene que cumplir, o dejar un poco en función de, del momento del partido, cómo se siente uno y otro, y, y eso es lo que decido yo habitualmente, ¿no? dejar los que, que ahí decidan quién es el que tira el penalti. Eh, si se repite muchas veces esto, pues evidentemente pondremos el orden y se acabará el, el problema. Y se acaba el problema. Después, la noticia de hoy es que Frank Game, jugador de Real Mallorca, ha renovado para dos temporadas. Él parlaba después de que esta renovación y explicaba lo contento que estaba. Sí, lo que ha dicho es, los primeros seis meses fueron difíciles porque apenas entraba en el equipo, pero bueno, esta temporada la verdad que todo ha sido muy diferente y todo, todo ha ido muy bien. Como he dicho antes, eh, fueron momentos difíciles, pero bueno, siempre he estado agradecido al Mallorca porque sé que para, para un club como el Mallorca no es fácil fichar a un jugador del Saguntino y, y lo que te he dicho, agradecido a ellos también. Si hace un año me dicen que hoy iba a estar aquí con todos vosotros anunciando mi renovación, lo hubiera firmado con los ojos cerrados. No lo sé, estamos a lunes y a lunes un poco pronto eh, a ver cómo va evolucion evolucionando la semana y espero, espero que sí. Nuestro primer objetivo es conseguir 50 puntos y a partir de ahí ya, ya veremos hasta dónde llegamos. Mientras ganemos en casa y fuera, arañemos puntos y si somos capaces de conseguir un par de victorias, pues eh, seguiremos estando donde estamos. Recordem que el Real Mallorca no podrà comptar pel partit de diumenge ni amb Joan Sastre ni tampoc amb Budi Deixem el tema dels jugadors i avui Maeta Molango ha fet roda de premsa i ha parlat de molts de temes de l'actualitat. Anem a veure un breu resum. Creo que con trabajo y constancia pues, ha ganado el respeto de los compañeros, primero, de la afición y del club. ¿no? Y creo que es una merecida renovación eh, de un chico que, que trabaja todos los días, que tiene actitud fantástica y que ha demostrado ser un futbolista pues, de, mucho nivel, de mucho nivel. Y bueno, creo que estamos orgullosos de, de esa apuesta y orgullosos de que él esté con nosotros. ¿Queremos no perder dinero? Pues hubiéramos vendido a Lago y a Rayo en segunda B. Es que es tan fácil como eso. Es decir, si hubiéramos querido acabar con cero o con superávit, hubiéramos vendido. Pero en aquel momento se pensó que lo, lo más inteligente era intentar echar todo lo que pudiéramos para subir. Se mantuvo a los mejores, se les renovó, se les amplió la cláusula. Y a partir de ahí, pues tú asumes que vas a perder dinero. Que al final, eso es lo que tiene eso del fútbol, ¿no? Con lo cual, los dueños están totalmente conscientes de ello. Eh, cada año, como sabéis, se viaja a Estados Unidos, se presenta un presupuesto que se aprueba. Y eso es lo que hay. Ellos saben lo que, lo que cuesta tener un club como este con una ciudad deportiva de primera división, estadio de primera división, pues al final esto conlleva unos costes que están dispuestos a, a asumir. que Lo primero son los 50 puntos, que cuesta la misma vida sacar puntos en esa categoría, lo estáis viendo lo difícil que es, con lo cual vamos a entrar no en llegar a esos 50 puntos primero, y en cuanto quememos la etapa, pues pensaremos en lo, que, en lo que seamos capaces de conseguir. La gente que me está contando, y espero para ellos y por nosotros que, que puedan jugar más, y luego pues pensábamos que si podíamos reforzar con gente que nos diera un salto de calidad o por lo menos complementar lo que había, creo que teníamos que hacerlo. Y me parece que la llegada tanto de Stolinkovic como la de Budimir como la de Leo, pues yo creo que van en esa dirección. Recorden que el Baleares va empatar a Sabadell i l'Aleti Baleares queda ara mateix segon en la classificació del play-off per pujar a la Lliga 1-2-3. Ojo en el Menorca Bàsquet, derrota, important derrota, i haurà de lluitar per mantenir la categoria. Moranam a Menorca. No va poder ser. A l'Èstia Menorca tenia una remota possibilitat d'accedir a una plaça per 700. Però després de perdre davant el bàsquet a Zuqueca, 60-67, ja sap cert que el seu futur a la segona fase estarà en els play-off per la permanència. No pots plantejar un partit a, a haver-lo de guanyar de, de, 20 punts perquè, perquè si no, doncs quan, quan el marcador està igualat, si, si, si es dona el cas, doncs et pot generar frustració. Jo crec que l'equip Sabia que guanyar de més de 18 era, era dificilíssim. És el nostre primer any dins de categoria, és el segon any del club. Aconseguir majors propòsits ens hagués agradat moltíssim. El partit tenia un inici espectacular per als monoquins. Una cistella d'Oqueque i dos triples de Matalí i Méndez col·locaven un 8-0 esperançador que s'ampliava amb un 11-2. Obligaven els peninsulars a demanar tes morts. Si se remuntaves de 8 punts de desavantatge, el miracle encara era possible però l'equip azudense va posar les coses en ordre. Poc en poc va anar minvant la desavantatge amb un molt fort joc interior, tant defensiu com ofensiu. La Zuqueca es va posar per davant i controlant tot moment el tempo del partit, sapiguent que si guanyava s'assegurava el play-off d'ascens a dues setmanes d'acabar la primera fase. I del bàsquet m'anava a parlar del golf, gala de l'esport del golf a Balears, una gala interessant d'un esport que cada vegada agafa més força. La novena edició de la gala anual de la Federació de Golf ha reconegut els mèrits dels guanyadors de les competicions oficials disputades el passat any 2018. A més, també s'han distingit a tres personalitats que han contribuït al desenvolupament d'aquest esport a la nostra comunitat. En aquest cas, la Federació Balear de Golf ha lliurat per primera vegada la medalla al mèrit a títol pòstum a Miquel Nigorra, figura capdalt en el món del golf balear amb especial rellevància a Calviar. Les distincions especials van ser per Ramon Vilana, jubilat recentment i en reconeixement a la seva tasca arbitral, així com per als integrants de l'equip que es proclamà guanyador del Campionat d'Espanya Interautonòmic, Pitch Put, celebrat el passat mes d'octubre a Bonmont. Avui per nosaltres és, és una, és una festa molt important, ja que és un, fem de premis en, en el reconeixement en els millors deportistes de l'any, i bueno, aprofitant segala també fem una menció especial Uh, merescuda, desgraciadament, li donant uh, títol pòstum, en el senyor Miquel Nigorra, que va estar un dels impulsors del golf a les Illes Balears. La llala anual de la Federació de Golf, celebrada el passat divendres al Palau de Congressos de Palma, serví també per posar de relleu la importància del golf com a sector econòmic a la nostra comunitat. De fet, l'estudi Red de Campos de Golf, Estudio de Impacto Económico, realitzat per la Federació i Associació de Camps de Golf de Mallorca i la Fundació Impulsa, mostren el golf com un multiplicador econòmic que té potencial per a contribuir a la transformació productiva de l'aixipèl·leg. Recuerden, tornamos a las media. voy de luz, una edición de Fora de Junk. Interesantísima, modo temas a la batra. de la media, adiós, ciao y Bonanit. Bienvenido a bordo. Déjate llevar por la compañía española con la que vuelan cada año más de 10 millones de pasajeros a más de 50 destinos en todo el mundo. Disfruta de la unión entre tecnología y confort que ofrecemos en nuestra renovada flota de aviones. Nos gustará verte pronto, muy pronto. En Europa, cada detalle cuenta.